Val, fem des del principi quan et dic allò de... Allò del llit? Sí, vale. Oh, sisplau, no, no voldria... Perdó? Vull dir, fes el que hagis de fer. Que si anaves al llit... Al llit? Ai, m'he confós perquè era... Ah, no, no és igual. No és igual, ho estàs fent. Ai, fa molta calor. Vinga, vinga. Vale. Oh, sisplau, no voldria... Perdó? Vull dir, que si anaves al llit... Al llit, eh? Bé, veient... Ah, no, és que avui no m'he vestit, és per això. Oh, no estaràs malalta. No, no, és que no queda en lloc, és això. Ah, sí que em sap greu. Ves que crec que fa mesos que no m'he vestit. Sí que... Crec que... Vale, és igual. A l'aula de teatre de la Pompeu hem decidit usar ventalls per combatre la calor. Són originals, pràctics i molt hipsters. I així ens evitem utilitzar l'aire condicionat. I estem fresquets mentre assagem. Climatització responsable és cuidar el medi ambient.